El personal de l'Oficina de Correus de la Selva ha estat reconegut amb el Premi Nacional a l'Excel·lència 2020 per l'eficient gestió dels seus recursos, millorant la qualitat del servei als seus clients. La de la Selva del Camp ha estat nomenada la tercera millor oficina de tot l'estat espanyol, en la categoria d'oficines mixtes, on es valoraven 686 unitats operatives de diferents localitats. El primer premi va recaure en l'oficina de Santa Amàlia, a Badajoz, i el segon en l'oficina de Moguer, a Huelva, el que col·loca a la de la Selva del Camp en la primera de tota Catalunya de la seva categoria. A mi m'ha caigut una mica així de sorpresa, la veritat. Ens van donar el premi justament quan hi havia els dos carters que feia més anys que estaven aquí, que una ara ja ha marxat, no? Però és igual, tots els que tenim ara actualment són fantàstics, són gent amb ganes de treballar i es nota. Es nota. Sempre toca els de fora i llavors dius, bueno, tu vas treballant, no hem fet més, no hem fet allò d'hi va perquè surti, sinó pues, hem treballat i fas la feina que et toca diàriament i que vinguin i et diguin, doncs mira, ets la tercera, dius, ostres. Aquest guardó l'atorga Correus anualment després d'avaluar totes les unitats operatives d'Espanya en funció d'una sèrie d'indicadors. En el cas de la categoria d'oficines mixtes, a la qual pertany la de la Selva, s'ha valorat els productes venuts, l'entrada i gestió de reclamacions, la distribució de les notificacions i la paqueteria. Depenent de l'època de l'any, l'oficina selvatana reparteix entre 300 i 1.000 cartes diàries, a banda de la paqueteria que en èpoques nadalenques incrementa el seu volum. La plantilla la formen la directora de l'oficina, atenent al públic en horari d'obertura, i 3 repartidors que es distribueixen la correspondència del nucli antic, la de l'Eixample i la dels polígons industrials.